Tenim projectes d'economia circular aquí a la llar d'infants La Baldufa. Entre els projectes d'economia circular tenim projectes que fem amb les famílies, com són les bosses viatgeres, i en aquestes bosses viatgeres tenim material no estructurat, com poden ser llaunes de tonyina, com poden ser morters que s'han fet servir a casa i ja no en tenim. El que ja estan a la nostra vida quotidiana i que els fem servir als infants per jugar i construir. Un altre projecte d'economia circular és el reciclatge de l'aigua dels gotets que queden quan els infants dinen o esmorzen o estan a la llar. Els infants ens ajuden a anar en una garrafa que tenim dintre les estances, buidar aquesta petita aigua i després aquesta aigua la fem servir per regar les plantes, a l'hort que en tenim. Els continguts principals, que això ho treballem a les criatures, com són l'orgànic, que després de cada àpat, fruita, dinars, berenars, l'orgànic que sobra juntament amb la cuinera quan està cuinant, perquè tenim cuina pròpia, llavors la cuinera quan acaba de cuinar aquests residus van a l'orgànic.